amb avui. Ja tothom aquí. Un altre vivim aferrats als meus sogres. Ben aferrats, ens mitja no. Digue'm, però no, no se fiquen amb tu i jo tampoc me fico amb ells. Bueno, aquí tenc els nostres tres fills. En sóc que me barallin més i me barallin, ara ja no. Te denunciaré. Ai, brogado, no et vagis prendre, jo t'acompanyo a podrir. Pujo del cotxe. Aquest és ara. Aquest ara té l'edat del pavo. Ja sabem de què va la història. I no m'entén de no sé què dir. És que sempre està molt bona nina. Aquesta sèrie de lluita de mon pare. A mi em poden dir el que vulguin, però que sóc jo. Sempre està damunt jo, sempre tot és per jo. Sempre està més atent a jo, crec que a ells. Que estan ben sonats. Ah, perquè me s'ha de quedar. El primer pic allò, ell torna a anar. Se torna a quedar una altra vegada. Això, sap que no està gent bé. No li va passar una vegada. I encara el rei t'hi torna. Ara venga. No. Estic molt contenta d'estar de vora ells. Ja no. I crec que estan també contents d'estar de vora jo. Els ajudem, ella m'ajuda, jo l'ajudo a ella. Estupendo, una monada. Ah, vinga. Sogre, m'heu d'acompanyar a cercar un parell de rabanets per fer-se passar el brut. No començam, que són meus, res amunt això. Que com Déu, és igual. Però ja anem o no? Anem. El tio mos acompanyarà. Vale. El tio veniu. Oh, per dalt, sí. Home, són petits, com veus, són robenets. Quanto? Són molt petits. Aquí jo ho faig per ells. Perquè jo i la dona que menjam, i jo tinc un altre fill, i un altre fill, entens? Dues filles i un fill. I papa, no te'n pensessis que vengui aquí demà per mi, papa, vengui a cercar patates, papa, vengui a cercar allò, papa, vengui a cercar allò. Papa, me'n duc una sorpresada. Però mai cap al revés, no. Anem a veure el tòfol. Anem a veure el tòfol. Ah, vinga. Aquest tòfol, Aquí, 5 mesos de vida. Aquí. Ah, vinga. El porc i el ca se duen millor que jo ens adono. Allà, està bo. Yes. Vinga, va, compta. Sí. Vinga, compta tot. Jo he ensenyat a cuidar a ti, de petita, de joveneta. Se va casar joveneta, però quan se va casar ja en sabia un poquet. Un poquet. La meva dona, quan me'l van casar, no sabia fer una mostrellat. El cuiner de casa nostra era jo. Imagina't, i jo sé fer patates bullites, espaguetis i poca cosa més. No sabia fer ni brou. Que va demanar a sa mare per fer brou i de por aigua. Tio, i et plats? Hola. Un brindis per la boda! Brindis!